En el Hola Comarcal anem a parlar d'un esdeveniment que tenim el proper dia 3 d'agost. Se torna a repetir, i estaria en la tercera edició, aquest concurs amateur de Fideuà de Gandia. A on? En Gandia Ciutat. No en la platja, eh? En Gandia Ciutat. Qui ho organitza? La falla del carrer Major. I qui és el mestre de cerimònies? No pot ser un altre que el dos és campió de la millor Fideuà de Gandia, i, i això que s'ha presentat una, per dir d'alguna manera, i, i, ha guanyat dos vegaes. parlem d'Amadeo Fau, de... Tio, estava chef tal, sí, estava en xef, Amadeo. Què tal, Amadeo? Com estàs? Molt bé, sí, estic. Senyor president de la falla, eh, Juan Morán, què tal, com estem? Molt bé. I també està en Juan G. Canet, el delegat de BES. què tal, Juan G., com estem? Molt bé. bueno, pues, anem a parlar d'aquest festival que feu, com sempre, amateur de Fideuà, que any darrere d'any eh, l'èxit cada volta és major, és major el nombre de gent que s'apunta per a poder fer i preparar la fideuà, que se fa en la part, eh, doncs jo diria que de principi del carrer major, en quant a la numeració, és a dir, més a prop de, del que és eh, el pàrquing del, del Prado, en aquest tramo del passeig, ahí tenim eh, totes les, eh, les paelleres, els concursants, i després hi ha una paella eh, llegant, que se fa una fideuà, especial, l'any passat va ser impressionant, i en guany volen mirar la compte en president, com és enguany. Pues enguany, Madrid, reto, en guany? Pues en guany, a d'un reto, i a més de fer una fideuà per a 200 persones, va fer-la per a 400. I està molt il·lusionat en fer-la. O sigui, sea, vale, no? O sea, bueno, i pues, l'any que ve serà per si ser, no? tenim o sea, si es que omplir bueno, pla. la, la plaça de... de la plaça, com es diu la plaça La plaça de la Fira, no? L'antiga plaça que fem els concerts. Sí, és dalt del parc sí, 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 i del Serpí. La plaça eh? Això la, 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 la missió és omplir de tot allò que hi ha, plena de cadires, taules i fer festa. I menjar el fideuà. I menjar, I menjar el fideuà, el fideuà clar, i, I que la gent conega també la ciutat de Gandia, que puguen vindre també tots no els que pensen a la platja, sinó un dissabte 3 d'agost, a partir de les 6 i mitja de la que és quan uno comença ja les agreditacions, que puguen vindre i veure com se fa també la fideuà i com le fan la gent a casa, veritat? Sí, això és la idea. Nosaltres el que volíem era fer el mateix que fa la Fideuà professional, que fa 30 Fideuàs. Nosaltres fem el mateix. Podríem fer-ne més, però volem fer el mateix format, 30 Fideuàs, no tenen que portar res, ho donen tot, caldero, foguer, tots els ingredients. I, i res, a part, a part 30 Fideuàs, a 10 persones, a 10 farà després la fi de guatxe a tot el turista que vulgui vindre a un preu econòmic, en beguda, en gelat i tot això, per poder sentar-se també dalt de la plaça i res, perquè sigui tot un èxit igual que hem passat. 30 fi de per a 10 persones, parlem de 30 persones. 300, persones. I 400 que va fer sí. el senyor Amadeo, pues doncs parlem de 60 persones, de 60 fi que se podran menjar allí. Amadeo, com pot eixir una fi de bona? feta per, per 400 persones. Ah, a igual és de bueno, per 400 que per 10. La qüestió és saber com es fa i, i, i molt d'amor, perquè tu saps que la cuina és així i molt de gana. Anem a veure es fa amb el carrer, però bueno, anem, jo crec que anem preparats i, i, i es farà molt bé, com l'any passat, i serà de categoria. Jo vaig veure l'any passat molt preparats perquè a banda del caldero, se portava eh, tot un tancament especial per a que si hi havia vent, sí, sí. pues que el, vent el foc no el farà eh, canviar i pues, una, una part de la paella cremar-se i l'altra quedar-se més, més, crua, sinó que al final fos homogènio. Eh? També controlar el vent. Sí, o sigui, sí. eixa, eixa parafernàlia que, que, que se porta al voltant, ja la, la tens tu? Sí, sí. sí, sí, sí. sí la tenim super ja controlada i la veritat que molt... No m'obrellam, ja hem fet unes quantes palletes i la veritat que això ho vam fer a postes per l'aire i ens ve molt bé. De totes maneres la fecha que la fem no sol fer <coughs> un temporal molt ni un molt. al revés fa calor. Contra, fa calor. I i bueno, la la missió és es portar a gent, de playa, ja a gent de la platja perquè l'any passat ja vam dur moltíssima gent de la platja, madrileños, perquè portem venem estiques en, en en la playa de Gandia també. tot el que fem és portar a molta gent de fora a part dels concursants que realment doncs, són més de per si, de la comarca i això, però també deixem concursar la gent de fora. Tenim... L'any passat vam tindre dos famílies madrilenyes que van vindre a concursar. En Guany també vindran, a part, altres, altra gent d'altres pobles que, que s'ha interessat per el concurs i, i que vol vindre a concursar. President, eh, 30 persones, 30 fideuals que se fan i després que puguem menjar hi ha un tiquet molt econòmic que el que fa és ajudar a la falla, a veritat? Clar, al final a part de, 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 de fer festa, també ajuda a la falla a que cada vegada pues, tinguem el monument més gran i tinguem les coses més xules i, i també, també puguem gaudir en falles de, de, de la nostra falla. Clar, és o sea, es que les falles, per a la gent que no les conega, eh, és una gota eh, dura molt de temps en tot l'any per a després eh, cremar-se en, en tres o quatre dies. Però tota la feina que s'ha fet tot l'any és el que fa possible que tinguem una gran festa en aquests quatre dies, però n'hi ha que anar arreplegant els diners, fer la, la tasca, fer les faenes, eh, pues, eh, muntar les carrosses, etc etcètera, etcètera, un llarg, sí. un llarg, etcètera, per al final eh, poder tindre una bona festa. Dis-me de quan és el tíquet i què inclou. Eh, el concursant que concursa per, per en, les fideuades, que són 30 fideuades que estem parlant, això val una fideuada per a 10 persones, paguen 170 euros. Uh -huh. I com sabíeu, va tot inclòs, no tenen que portar-se res de casa. I, a més, els nostres eh, col·laboradors es fiquen de l'antal, el sombrero... Hi una paleta també per amenitzar en, en el logo de la fideguaes, eh, Hi ha trofeus en guany i, sobretot, els premis que donem, que donem tres premis prou importants, que és un viatge de cap sí, de setmana, setmana, el primer, un, després tenim un spa i, i després pues, un dinar en el, restaurant de ah, eh. right? Però a part de les fideuà i això, després tot el gasto de taula, tota la beguda sí. i tot, està tot inclús. inclús. O sigui, sea, n'hi ha gelat també després de... I després, els tiques més econòmics són els de la fiduà d'Amadeu, que això sí que està fet més per al turista, sí. que I això es valen 10 euros. Eh? És un pla de fideuà, una beguda eh, i després tenen gelat també. O sigui, sea, és a dir, per 10 euros uno pot eh, menjar-se una fideuà de la categoria eh, de chefamadeo, sí, sí, eh que és es, que no és cosa de wow, fideguà, no no, no clafas a jo, <laughs> o no, dades la famadeo, eh. La famadeo, la famadeo per tant són per als més majors. Eh, del xà categoria perdeus tens la beguda, la fideguà i després un chelàper acabar, per acabar la nit. I si el que voses participar Pues ya te 6 o 70 euros, pero son peras de personas, que te incluye todo, o sea, todo el lavantal, eh, todo lo que te que portar la fideuá eh, para poder menchar, les parles para les pa, hacerlo, les etcétera, etcétera. ¿Perdán? Bueno, el que no huya a menchar fidegua. No te ni no, que ascurar ser... escu el caldero, no te que ferres. Que Ir, fer Vindre, cuinar, sí. es dos que bolen. Eso está fe también para que la gente que digo que es un cocinillas en casa, pues que venga y disfrute y. També venen jurats, de... que ara Amadeu coneix més a tots, ja de, parlarem del jurat, però bé, un jurat molt professional també. L'any passat, ja van... passat ja el van tindre, l'any passat ja van tindre un jurat, en, en les... vam tindre Galvis, van tindre dos estrelles Michelin de, de València, bueno, en guany han, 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 tirat per uns altres costats, han agarrat influencers, han agarrat a, a Granero, Granero és campió de, de la Fideuà també 4 o 5 vegades, també és un professional de la Fideuà, han portat a Tano. Pepe Tano. Pepe Tano, és una persona molt boiguda en Gandia i han pensat que hauria d'estar també ahir. Doncs pues me pareix molt, molt, molt bé, molt indicat. Sí, sí, I, i han agarrat la veritat que tenim un xurat, uns premis i, bueno, estem preparant una festa que va ser a tot l'altre. Doncs pues ja bueno, que manera més sencilla de poder passar-ho bé en la falla del passeig i carrer Major i passeig de Gandia. Eh, en eixa Fideuà, del proper dissabte, dia 3 d'agost, de les 6 i mitja de l'esprada, comencen les acreditacions per poder començar a fer eh, les pròpies fideguaes I després, cap allà les 8 i mitja, ja podem començar, entre 8 i mitja nou, a menjar-nos eh, les Fideuàes. Tan les 400 que farà... Eh, Chef Amadeo, que tendrán un precio de 10 euros la persona que voy a ganar allí, y 10 euros en Beguda y en Chelat, y después de que voy a participar, pues bueno, paguen una mitad más, pero se van más a meter entre torches a mis. correcto, y van calidad. a poder gaudir al máximo. Yo tengo que ir. No sé no sé qué piensa hacer la vez que está peguemos, pero ha es una fiesta que no ni a que... Pedro, ¿cuál es el, el plan para ese licencia de Gandía. també convidem una miqueta a la gent de fora de la comarca de Gandia, no? que, que puguen vindre no sols a, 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 provar la Fideuà, sinó si volen inclús a concursar. Si tenen 10 amics i volen vindre a, a concursar, pues estan les, en la, en, la, pàgina de, de la falla, tenim les, les inscripcions Correcte. i poden, i poden inscriure's i, el que us agradaria és que vinguera fent gent de, més gent de fora, que poquet a poquet estem aconseguint-ho, però quan més gent vingui de fora millor. Quan quines és a pàgina web de la falla? No, està en el Facebook de la falla, en el Instagram de la falla. Sí. Entran en totes les ressocials de que veig la falla i Juanher volia dir algo? No, bueno, ah. es podeu inscriure també en el correu de fideuamateurgandia@gmail.com. I per a buscar més informació, el Facebook de sí, la no, el falla. Sí, el Facebook del carrer Major, o en Instagram, falla carrer Major. Falla carrer Major, pues estan pues, Facebook com Instagram, podeu buscar més informació. Hi ha un correu electrònic també on poder inscriure i bueno, i fer convoi. Estos dies del dia 3 d'agost en qualsevol poble dels que està nos de la costera, de la Vall de Baida, de la canal de Navarrel, de la Marina Alta, de la Ribera, fer convoi i vindre en els amics eh, o la família a fer esta festeta i fer una fideuà i poder competir i dir, escolta, he anat a Gandia i he guanyat la fideuà de Gandia. Això també és interessant. És interessant val? per tant, queda a l'abast de qualsevol que vulgui haver de participar. De que la fiesta está asegurada. Sí. Ampleus Populares, conforme se fa una Fidewa sí, para 43 bueno. personas, es un espectáculo. Y de la madre, Chef Amadeo, también. Gracias, eh, Juan Morán, presidente de la Falla del Carne Machado y Paseig. Gracias. Decir algo? No, a tu, a tu. Ah, no. <ríe> <ríe> gracias, Juan Gel Canet, que es el delegado de Events. A tu, a tu. Y gracias, Amadeo Faust, del restaurante Chef Amadeo, que es el eh, artista presencia de la Fidewa. Así, <laughs> muchas gracias.